S'acaba de publicar el 5è volum de la sèrie A la ciutat dels llibres del pare Josep Massot i Muntaner, que consta de 8 capítols molt diversos i d'un gran interès per a la història multiforme de la cultura catalana. Comença explicant com va anar la recuperació del famós llibre vermell de Montserrat, salvat de la crema de l'exèrcit napoleònic, i continua amb 3 capítols més relacionats amb Montserrat i amb l'obra del cançoner popular de Catalunya, les relacions entre el musicòleg Higini Anglès i el mecenes de Rafael Patxot i l'epistolari entre Palmira Jaquetti, Rafael Patxot i Lluís Nicolau d'Olwer, referent a l'edició de les obres de Ramon Llull, i de l'epistolari de Joan Estalric, conservat a l'arxiu de Lluís Nicolau d'Olwer sobre la Fundació Bernat Metge i les iniciatives culturals d'Estalric, en les quals hi va intervenir sovint Nicolau. El penúltim capítol del llibre ofereix informació molt important sobre la història de les 4 bíblies catalanes del segle XX. El capítol darrer és un sentit homenatge al gran lingüista Antoni Maria Badia i Margarit en el centenari del seu naixement. A la ciutat dels llibres, 5a sèrie del pare Josep Massot i Muntaner, està inclòs dins la col·lecció Biblioteca Serrador de publicacions de l'Abadia de Montserrat.